Dai. Albi, quina gràcia. Pues un cisquimiento. Com una estrelleta. Molt guapo, eh? Una carambola. Ah, Una carambola. què se diu, això? Una carambola. Carambola. S'ha jugat a billar. Sí. Mira. El va. Sí. El va. És una fruita. El dia vas a la provea. Ah, i així sense clavar, perquè hi ha molta feina. El va. Tiramisú presenta el rei del còctel. Veiem, així, en 4, ara ja ho faig Ara bé. li passen el tassó. Aquestes dues me fan fer tota la feina ja. Fins a dalt de tot. Cuidao. Jo tot ho faig en les mans, així. Puc fer. Sí, clar. Me fa gràcia. Així. Sí? Ja, no recordeu d'aquella cançó que cantaven remena, remena, nena. Remena, remena, nena. Però tu m'havies de dir que hi havia un tap aquí.